Ei, prepareu-vos perquè Meta torna a la càrrega. Meta Platforms, la companyia matriu de Facebook i WhatsApp, està negociant l'adquisició d'una participació del 5% de Silor-Luxottica, propietària de marques emblemàtiques com Ray-Ban i Oakley. Aquest possible acord de 4.720 milions de dòlars té com a objectiu reforçar la col·laboració entre Meta i Essilor-Luxottica en el desenvolupament de les seves ulleres intel·ligents, les Ray-Ban Meta. Des del seu llançament inicial, el 2021, les ulleres Ray-Ban Meta han estat una part crucial de la línia de productes de Meta. L'última generació, llançada l'octubre passat, ha registrat vendes significativament més altes que les versions anteriors. Aquestes ulleres intel·ligents compten amb un assistent d'intel·ligència artificial de Meta i poden transmetre en directe allò que l'usuari veu directament a Facebook i Instagram. Els analistes es mostren optimistes sobre el futur de les ulleres intel·ligents de Meta i prediuen que en una o dues generacions més podrien convertir-se en un èxit de mercat. Aquesta adquisició no només donaria a Meta més control sobre aquestes tecnologies, sinó que també la posicionaria millor en el competitiu mercat de la realitat augmentada i mixta, on gegants com Apple també estan invertint molt. Estigueu atents!